Silenci. Cinc i acció. Esborreu el nou ordre de les vostres vides i uniu-vos a la xarxa, a la nostra comunitat. Us anul·la com a persones. Que ningú us digui el que heu de pensar. Escolliu la rebel·lió. Links. Videodiari número 295. Ho he intentat. Un cop i un altre. Però per molts videodiaris que enregistri, per molts missatges que us faci arribar, només hi ha una cosa important. La vostra participació. Rebels. Ha arribat l'hora de passar a l'acció. L'hora de la veritat. Literalment. Aquest és un missatge de participació. La rebel·lió us necessita. Ells us necessiten. O ara, o mai.